Molt bona nit a totes i a tots i primer de tot donar les gràcies a esta representació dels moixalengueres i moixalenguers del País Valencià. La meua xiqueta és l'ama de l'asfalt i del carrer. No té pares ni té casa, només fam i por i fred. La meua xiqueta es passa tot el dia en el taller, treballant com una esclava per als rics de l'Occident. La meua xiqueta brama fugint sota el sol roent, morta d'espant i de gana,
d'una guerra que no entén. La meua xiqueta xafa jugant i sense voler. Una mina que amagada li cega de cop els peus. La meua xiqueta clama des de tots els continents justícia que acabi amb tanta misèria i patiment. Avui, 17 d'octubre, se celebra el Dia Internacional per a l'Erradicació de la Pobresa, per la qual cosa estan tenint lloc en aquests moments en tot el món milers de mobilitzacions i actes amb l'objectiu de recordar que la pobresa és la pitjor pandèmia que pateixen les persones d'aquest planeta, la que causa més morts i patiment, i el que encara és més greu, completament evitable. Pobresa Zero som una campanya a la qual estan adherides 180 entitats socials valencianes de tot tipus, associacions de veïns, culturals i juvenils, universitats, sindicats, ONGs, per descomptar la Societat Coral El Micalet, moltes gràcies. I un llarg, etc. I que des de fa quasi 10 anys ens mobilitzem tots plegats contra la pobresa i la desigualtat. És un veritable honor per a Pobresa Zero, en aquest dia tan especial, comptar amb artistes tan compromesos i amb aquest públic tan solidari per tal de celebrar aquest acte concert junts i poder cridar, tots en un clam, Pobresa Zero! Si tu toques i jo canto, vol dir que mos entenem. I tot el camí que faim serà per anar endavant. I tot el camí que faim serà per anar endavant. Maria del Mar Bonet i Borja Penalba. Dona molta esperança en un dia com avui, que possiblement algun dia les paraules es converteixin en fets, que no es quedin només en bons pensaments, sinó de veritat comenci a caminar aquesta idea de pobresa zero, que és possible que entre tots puguem construir un món més just. Gràcies per convidar-me.
A continuació farà la lectura del manifest els representants de Pobresa Zero, Carles Xavier López i Trini Blanc.
Bona nit a totes i a tots. Moltíssimes gràcies per estar així, en un espai que no siga el carrer per a fer manifestacions. Moltíssimes gràcies en nom de Pobresa Zero a tots els artistes, a la Mariana Marronet, al Penalba i a tota la gent i al Micalet per deixar-nos de fer aquest acte. Cal una prova d'espai. Anem a llegir un resum del manifest, perquè el manifest sencer serà demà la manifestació. Val? La Trini? Gràcies, Carles. Això està pagats. Falten poc menys de 365 dies per a que es complisca el termini que es van donar 189 països per assolir els objectius de desenvolupament del mil·lenni, referits a la fam, l'educació, la salut, la igualtat, el medi ambient, l'ajuda al desenvolupament i, el més important, una governança mundial per avançar en la erradicació de la pobresa al món. En aquesta línia, i des de fa quasi 10 anys, Pobresa Zero convoquem a la ciutadania per posar de manifest l'incompliment continu d'aquests compromisos, mobilitzant-nos contra les causes de la pobresa i denunciant les retallades en drets socials i en cooperació al desenvolupament, i més quan 1.200 milions de persones viuen en extrema pobresa en el planeta. I també per a una de cada 4 persones que ací, al País Valencià, viuen sota el llindar de la pobresa, que veuen vulnerats els seus drets per governs que prioritzen la desviació de recursos econòmics a favor de grans empreses i entitats financeres. Davant d'aquesta situació d'injustícia, reclamem canviar un sistema on la riquesa empobreix. I volem canviar aquest sistema per un altre on la riquesa genere una vida digna per a totes les persones. Per aconseguir aquest canvi, exigim una fiscalitat justa i equitativa que impedisca l'enriquiment sense límit i el frau fiscal, del qual el 72% es deu a les grans empreses i fortunes. La completa erradicació dels paraïsos fiscals, refugi del 95% de les empreses de l'IBEX 35, que per cert, pareix que no li va tan bé la cosa. Que no se signe el Tractat Transatlàntic de Comerç i Inversions, al que cridem tots el TTIP, i la desregulació dels mercats de béns i serveis. L'aplicació de l'impost sobre les transaccions financeres per a disminuir els moviments especulatius i destinar la seva recaptació als serveis públics, la protecció social, la promoció de l'ocupació decent a fi de lluitar contra la pobresa i l'exclusió social. Accions decidides contra la corrupció, l'opacitat i la impunitat. La modificació dels pressupostos generals de l'Estat i de la Generalitat per al 2015 i el compliment dels compromisos en matèria d'ajuda oficial al desenvolupament, inclòs el destinar el 0,7 de la renda nacional bruta o del pressupost de la Generalitat i, sobretot, la restitució dels fons furtats pels corruptes a la cooperació valenciana. Un compromís ferm de les formacions polítiques que es presenten a les pròximes eleccions municipals i autonòmiques per a complir el Pacte Valencià contra la Pobresa. Com a ciutadans i ciutadanes, entenem la pobresa com una violació greu dels drets humans. I ens comprometem a continuar treballant per la seva erradicació a tot el món. Contra la riquesa que empobreix, exigim justícia social. Les persones primer, pobresa zero. Leo, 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 pobresa zero. Leo, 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 pobresa zero. Leo, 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 pobresa zero. Demà les invitades en el parterre. Gràcies.
certes llicències. Us llegiré un trosset d'un text de Hit de Vietnam. Que és temps, encara, per canviar la nostra història, abans que se l'enduguen els dimonis. Perquè vull pensar que no hi ha dimonis. Són homes els qui paguen el govern. Són homes els empresaris de la falsa història. Són homes els que han venut a l'home i l'han convertit a la pobresa. Expulsem aquests dimonis. Que la pobresa pugi fins al govern. Que siga l'home l'amo de la seva pròpia història. Alberto San Juan. ¿Qué os reís? Voy a leer un texto de Eduardo Galeano. ¿Será que los pobres son pobres porque su hambre nos da de comer y su desnudez nos viste? No estalla como las bombas, ni suena como los cuchillos. El hambre que mata callando mata a los callados, a los condenados al silencio y al olvido. De ellos sabemos todo. Los expertos, los pobrólogos, los estudian y nos ofrecen los datos actualizados. ¿Cuántos son los pobres? ¿En qué trabajan cuando trabajan? ¿Qué no comen? ¿Cuánto no comen? ¿Cuánto no pesan? ¿Cuánto no miden? ¿Qué no piensan? ¿Qué no votan? ¿En qué no creen? Solo nos falta saber por qué los pobres no dejan de ser pobres. Ellos que en las guerras son los muertos y son los muertos en los huracanes, en los aludes, en los terremotos, en las inundaciones, en las sequías y en las demás catástrofes. Ellos que en las cárceles son los presos más solos y en las fábricas los brazos más baratos. ¿Será que los pobres son pobres porque su hambre nos da de comer y su desnudez nos viste? ¿Qué sería de nosotros sin ellos? Y ahora voy a tener el morrazo de cantar una canción. Que es la segunda vez en mi vida que canto una canción en el escenario. La primera vez ha sido hace un rato en este escenario, y la segunda vez es ahora en este escenario, pero para poder cantarla, que por cierto, disculpas por anticipado, pero lo que cuenta es la intención. Para hacerlo, afortunadamente va a volver al escenario Borja Penalba. Oye, quien quiera que la cante, quien quiere se la sepa, que la cante también. Sí, se nota menos, Está muy ensayada. Hemos ensayado durante semanas. Si busqueu on dorm la lluna blanca, digueu-li que la vull, però no puc estimar-la, encara hi ha combat. Company, si coneixeu el cau de la sirena allà enmig de la mar, jo l'aniria
alçar, matura i caic a terra, morteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles aquí tan estimat. Quan guanyem el combat, coneixeu els primaveres lliures, amb altres vull anar, que per poder-les viure jo m'he fet soldat. I si un trist alçar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles aquí tan estimat. Quan guanyem el combat, un primer ganar va ser esta misma primavera. Bueno, moltíssimes gràcies, Alberto, per este regal tan inesperat i tan valent. Fa 15 anys ja que fa cançons. Amb una maqueta i 3 discos a les seues esquenes, guanyadora dels premis Ovidi Montllor i del prestigiós Premi Miquel Martí i Pol a la millor musicació d'un poema en català, donem la benvinguda a la cantautora d'Oliva, Clara Andrés. Seguint un poc el clima que s'ha fet fins ara, vaig cantar una cançó d'amor que es diu Bon dia. I bé, jo sempre dic que bon dia és com dir bona nit, però en un altre moment del dia, així que bona nit i bon dia. Un moment de lucidesa que vaig tenir. Ser lo primer m'agrada, ser lo primer que veus. Hola cariño, soy yo de nou, la que recull les grenyes i et dona un bes. M'agrada ser lo primer que veus.
I vull que estar amb tu, i vull que estar amb tu. I vull que estar amb tu. Hola, carinyo, puc lamentar. Bueno, i ara, per acabar, una altra cançó d'amor. Estem ahí, estem enamorades, que es diu Una manera d'estar. Una manera d'estar, ser només una manera d'estar o poder estar bé per a poder ser algo, no? És la idea. Això. Estic esplèndida avui. De tu, de mi i en qualsevol moment en què som una manera d'estar només, igual que un dia qualsevol. S'està en el qualsevol d'un mes que anem venint i passar el temps. Les coses que hem de fer, de tu, de mi ens acostumem, de tu, de mi ens acostumem, com al matí l'olor a cafè. I anem tremig d'algun carrer, de la mateixa forma que la gent va i ven, per al mig d'un dia qualsevol, que està en el qualsevol d'un mes, com una manera d'estar només. Som una manera d'estar només, com una manera d'estar només. Som una manera d'estar només. Enguany està celebrant els seus 20 anys damunt els escenaris. Artesà de cançons, o com va dir d'ell, Miquel Pujador, autor d'històries on el lirisme i la tendresa s'agermanen amb el desig de revolta i el somni d'un món millor, realitzable només a través d'una independència individual, combinada amb l'esforç col·lectiu. Avui ve en companyia del multiinstrumentista Abel Garcia. Un fort aplaudiment per la veu de Xàtiva, que diu Ventura.
Deia un amic meu que la caritat humilia i la solidaritat allibera. Una miqueta menys de caritat i una miqueta més de solidaritat. Un poema de Stellers que parla de la soledat com un sentiment solidari. Preserve molt la meva soledat, com un gran vel acaricia i intente. Ningú no sap el que ella li diré, ningú no sap el que ella li diré. Un sentiment feroçment solidari, amb qui pateix, amb qui espera en silenci. Un vast amor per la mort i la vida, un vast amor per la mort i la vida. Cosa total, universal, defense molt la meva soledat, el meu racó petit de cada dia, el meu jardí, el meu convenciment, el meu jardí, el meu convenciment. Si el deixa un jorn em moriré a les hores, i el deixaré arribat el moment per la més gran soledat i reducta, per la més gran soledat i reducta. Cosa total, universal, no és suficient amb la feina que fem nosaltres cada dia, això, perquè la solidaritat substitueix cada caritat. En tots aquests temps de crisi, les institucions, els governs, ens han fet veure que algunes coses depenien de nosaltres i no del seu treball. Són els gestors que nosaltres hem posat perquè solucionen les coses. Si estem així, en part és perquè ells no solucionen les coses. Farem un poema també d'Estellers, del llibre de Xàtiva, un dels millors llibres que hi ha d'Estellers. És un poema de l'any 1979 que va fer instants abans del primer plenari de l'any 79, quan pensaven que anava a canviar tot i ara ens trobem on ens trobem.
Ens trobem en un procés constituent, també. Estan a punt de canviar les coses i hem d'estar així a primera línia per a que les coses canvien al favor de tots. I no només a favor dels que tenen una targeta negra, Un poema de l'any 79, però de seguida veureu que hi ha molts paral·lelismes amb la nostra societat actual. 40 anys, 20 anys és igual, 40 anys. Anys de cul i d'ignomínia, 40 anys de capotada indigna, 40 anys amb feixí i amb medalles, 40 anys de les penes de mort. Anys mamant de la mamella municipal i espessa. 40 anys de detencions inútils. 40 anys de decrets de tenebres. 40 anys amb els vinos d'honor. Anys de l'índex de la vida, 40 anys de migració i folklore, 40 anys de fam i vexació. Anys de ciri i secretaris, de cul llevat i sintaxi nefasta, 40 anys de sang continuada, 40 anys no es borren en un dia. I cal lluitar, i lluitar cada hora, cada moment de la nostra existència, i fer sentir la palla ocult dels ous. I no dormir, companys, i no jugar el joc malvat i funest del sambori tot ple de punts i d'escomes de les lleis. Jo us ho dic amb el cor a la mà, som poble i hem de retornar al poble. Que la prudència no ens faci traïdors. El que ha passat per a sempre. I hem d'oblidar i pensar en demà. Hem de vetllar el sagrament del poble pels nostres fills i els fills dels nostres fills i pels veïns, les parelles que passen amb un clavell encès entre les dents. Hem de lluitar, hem de manar, manem. Hem d'agafar la paella pel mànec, amb brusca mà, amb decidida mà, i mirarem créixer els nostres pobles rics de futur, treballant i cantant. Així com creix el ventre no vençà. Manar no és vestir un uniforme de regidor i dir a tot que sí, i presidir tedeums i processons. Manar serà patir amb qui pateix i legislar manaments d'alegria per a tothom i plantar les collites. En una mà del poble un dematí ha florit una rosa, amb un martell i una falç d'alegria.
escambrem alguns pisos que tenen els bancs, perquè la terra és nostra i no de qui tinga més. Preguntes qui l'escolten, si no ho han pensat potser, que aquesta terra és ben nostra i no de qui en tinga el dret. Jo pregunte si en la terra has pensat, això pot ser, que si aquestes mans són nostres, és nostre el que hi puguem fer. A deixar entrar, obrim els tancats, que la terra és nostra, és teua i d'aquí, de Pere i Maria, de Joan i Josep. Molèstia amb ell que cante, algú que no vulga oir. T'assegure que és un neci, o es creu amo del país. Va deixar entrar, obrim els tancats, que la terra és nostra, és teua i d'aquí, de Pere i Maria, de Joan i Josep. A deixar entrar, obrim els tancats, que la terra és nostra, és teua i d'aquí, de Pere i Maria, de Joan i Josep. Ara, gràcies, Rodrigo. Ara ens toca a nosaltres, els titellaires, necessitem una miqueta de temps per preparar les coses. Perdona, Josep. No. Això és barri sésamo. Gràcies. Bé, anàvem a donar-les un poquet de temps a la pròxima actuació. Volia presentar-vos com cal, per supost, no? Ells fan teatre de titelles des de 1989. Una de les seues característiques principals ha estat la investigació i el desenvolupament de les tècniques tradicionals a partir de la creació de noves possibilitats d'interpretació en moviment, cosa que els ha fet assolir d'una manera de fer pròpia.
amb vosaltres, ara quan estiguen a punt, es donem el temps que faci falta, sí, Josep, tranquil·lament. Bé, doncs deixe amb Juerga Teatre. Moltes gràcies. Moltes gràcies per estar així, moltes gràcies a l'organització per haver-nos convidat a participar en aquest acte. I anem a començar amb una cançó de Jacques Brel, però tranquils que no cantaré, no m'atreviria després del que hem escoltat. És una cançó que parla d'un sector de població moltes vegades oblidat, quasi sempre oblidat. Es diu Els vells. Els vells no parlen ni massa ni poc. I si fan, és només amb l'esguard. No són pobres ni rics. No els queden il·lusions i només un sol cor per a dos. A casa seva, Ola i Timó, a Negrat, a Espígol i a paraules d'antany. Serà d'haver rimutant, que la seva veu es perd quan parli del passat, o de massa plorar, que les llàgrimes encara apunten pels ulls. I si tremolen poc, és de veure en perill el seu pell d'argent, que remou el saló, que diu sí, que diu no, que els espera pacient. Els vells ja no somien pas, els seus llibres s'han adormit, el piano resta tancat, el gat ja s'ha mort, i l'herberer dels diumenges ja no es fa mai cantar. Els vells es mouen poc, el seu món és massa petit, del llit a la finestra, del llit al sofà, després del llit al llit. I si ixen encara agafarés el braç, és per anar sota el sol al soterrar d'un vell encara més vell. I per oblidar, tan sols per un moment, aquell vell d'argent que es belluga al saló, que diu sí, que diu no, que els espera pacient. Els vells no es moren mai, el seu món és massa petit. Se dormiran un bon dia per dormir massa anys, s'agafaran les mans per por a perdre's, però tot i així es perdran. I l'altre es quedarà, el més bo o el dolent, el més dolç o el sever. Tan celado, aquell que es quedarà, trobarà el seu infern. Pot ser el veureu o la veureu, travessar el present, excusant-se segur, per no arribar més lluny. I davant vostre
farà il darrere esguard cap al vent taulat, que ronca el saló, que diu sí, que diu no, que diu t'estic esperant, que diu sí, que diu no, que diu a més, us estic esperant. Sou molt amables. El següent número és un número de teatre de titelles popular protagonitzat per un personatge que és Pulcinella. Es una máscara de la comedia de l'art. Pulcinella és un sany, un criat. Pulcinella. I com tots els criats, té un amo. L'amo de Pulcinella és el ric comerciant venecià Pantaloni. Pantaloni, a més de ser immensament ric, és immensament avar. Gasiu, d'allò que diríem ronyós. I porta de cap a Pulcinella. Jo a vegades em pregunto, és ric perquè és avar o és avar perquè és ric? Anem a veure el número que comença exactament quan Pulcinella acaba de fer les seues tasques i es disposa a menjar. I què és el que menja Pulcinella? Tot el que mengen tots els criats, el que li sobra al seu amo. Jo vos he dit que el seu amo és molt, però que molt ronyós.
I ara, per acabar, un número que parla de la creació artística i que volem dedicar a tots els companys que avui estan així, mostrar la seva generositat cap a la seva obra d'art i, per extensió, amb el món que ens envolta. I, per suposat, als tècnics que estan allà dalt i a vosaltres. El número es diu L'escultor. Vinga, Rodrigo. Vull demanar un aplaudiment també per a Irati, Claudi, Manuel i Nacho, que m'ajudaran ara a portar això. Un aplaudiment per a ells també. Gràcies. Bona nit. Bé, perquè ara... Un moment.
tres veus precioses, tres personalitats singulars, tres universos i un camí compartit. De Cocentaina, la denúncia i el cant a la vida, amarats de tendresa. De Benimaclet, la militància solidària i l'experiència vital. Del Camp de Túria, la llum i els somnis. Amb nosaltres, les veus manifestes de Tomàs de los Santos, Andreu Valor i Mire Vives. Són veus manifestes, amb ve baix. Bé, anem a cantar la primera cançó, hem cantat les cançons. La primera cançó és Llaurador. És una cançó que està dedicada a aquesta gent que tots els dies s'alça per el matí per donar-nos menjar i que són un alt percentatge de la pobresa del món i són els més atacats pels mercats i pel capitalisme. Ja sabeu que la pobresa és una decisió política, no és gens més que això i que hem de canviar. I és la decisió política per a repartir la riquesa que no és zero precisament entre tots. Això té un nom, però no vaig a fer política. Molt bé.
Com
capaços de donar-nos la mà cada vegada que caiem en terra i ser capaços d'aixecar-nos per pegar això com ella. Tornarem a aquesta una cançó que al final intenta apostar sobre la humanitat, que és l'únic equilibri que acaba per solucionar qualsevol problema. Marcar el torn modest d'aquesta espècie, fixar la vista al sol amb un nou tacte i aprendre a caminar despert. Calmar el brot d'obscures circumstàncies que enrovegen, perennes a una vida en cas peatges, usant la ràbia enfront la por. Alcem de nou, tornarem a caure, recordament del present i agafar la mà i comencem. Prova de volar contra el vent. He vist després pares que es desviuen per inèrcia per fer realitat una promesa. Tu fiques els pots somiar. Ciutat on un món que sols dispara males, versos que la vida ens acompanyen. Cal entendre l'igualtat. Dansem de nou, tornarem a caure, recorda viure el present, agafar la mà i comencem. Prova de volar contra el vent, per desviar tentacions que ens faran oblidar el record i interpel·la gèlid la sort que desvia cada passió. Cada matí la il·lusió assegura que mai detindrem la sort per marcar el rumb a l'elegit. Dices en mans del destí. Botes d'aigua per veure clar, no existeix guanyar que vèncer un set positiu. Tot llueix el món va somrients, tornarem a sentir-nos vius. Tot llueix el món quan somrius, tornarem a sentir-nos vius. Tot llueix el món quan somrius, tornarem a sentir-nos vius. Tot llueix el món quan somrius, tornarem a sentir-nos vius. Moltíssimes gràcies. Borja Canalba, Manuel Aguirre, Andreu Baró. Muchas gracias a todos. Y ahora para acabar, os voy a pedir de esta manera
tornem a celebrar. Un fort aplauso. Por favor, aplausos para Francesc. Gràcies a Borja per estar amb tot esta nit. I per acabar, anem a acabar també com hem començat, no? És el més adequat. Amb tots vosaltres, les buixerangueres i buixerangueres del País Valencià. Moltes gràcies. La canalla.